Hola a tothom! Jo sóc l'Anna, això és Traduint des de Calella i avui venim a riure per no plorar. Hola, hola! Benvinguts un dia més al canal. Moltes gràcies per ser aquí. Avui, com heu vist en la introducció, avui venim a riure per no plorar. Bé, no sé ben bé com titularé aquest vídeo, per tant, vinc a explicar-vos de què parlarem avui. I és que ja fa temps, anys, bé, ja sabeu que aquí venim a parlar doncs, sovint de bones traduccions, de bones correccions, a defensar la feina de correctors, traductors i a defensar o a parlar de la importància del fet que existeixin traductors i correctors humans, no? Perquè sí que els ordinadors ho fan molt bé, el traductor de Google sovint ho fa molt bé, però de vegades no ho fa prou bé perquè aquella feina que ha traduït una màquina es pugui publicar sense que ningú la revisi, no? Segur que us sonen traduccions que s'han publicat en grans cartells publicitaris, en llibres o que han sortit per televisió que dieu «Mare meva, això està mal traduït i ho han publicat i ningú se n'ha adonat, no? Que allò no estava bé i que feia riure». O sigui, és això el que jo deia, riure per no plorar, perquè en realitat que algú s'atreveixi a publicar aquestes coses sense revisar-les mostra la falta de respecte que poden tenir les empreses o qui sigui, la persona que decideix que allò es publica d'aquella manera, doncs la falta de respecte que té pels catalanoparlants, no? De pensar que potser la màquina ja ho fa bé, o si no està bé no passa res, total, en català, és a dir, el català el parlem moltes persones, ja sabem tots aquí que ens mereixem el mateix respecte i la mateixa qualitat lingüística que amb tots els altres idiomes del món, no? I llavors no crec que els casos que us comentaré avui sigui per catalanofòbia, que s'han publicat malament, sinó perquè la gent moltes vegades no té consciència lingüística de cap mena, no? O pensar que les màquines ja ho fan bé o que si hi ha una falta d'ortografia doncs no passa res, però ja veureu que els casos que comentarem avui, que no he dit què venim a fer, venim a comentar traduccions automàtiques mal fetes. I això, que no són només casos de faltes d'ortografia, ja veureu que això, no? Fan riure, quan fas la reflexió posterior de dir això m'està fent riure perquè s'ha publicat i fatal i ningú ho ha revisat, doncs fa pena, però això, que la publicació final fa un riure que dius a cap ment humana se li hauria acudit posar aquesta paraula aquí i la màquina l'ha posat i fa riure. Però això, que venim a passar-nos-ho bé una estona, jo compartir amb vosaltres algunes d'aquestes traduccions i riure una mica, però alhora doncs, també que veiem doncs, la importància que té, no? Que hi hagi traductors i correctors humans de carn i ossos que es fixin en aquestes coses i que les empreses, encara que sigui una empresa, jo què sé, de cotxes, de mecànica, de moda, doncs que necessita un departament o una persona encarregada de revisar les coses abans que es publiquin, perquè és que si no apareix cada cosa que, en fi, bé, segurament us sonarà que fa poc es va publicar en els autocars, els autobusos de TMB de Barcelona, un anunci de Kentucky Fried Chicken, també molt mal escrit, que hi va haver gent que va comentar que potser el fet que estigués mal escrit era una estratègia de màrqueting perquè al final tothom estava parlant de Kentucky Fried Chicken, no? No ho sé, però això, que venim a comentar algunes traduccions que jo fa anys que he anat recollint. Sé que n'he vist moltes més i no me les he anat guardant i ara, doncs bé, n'he trobat unes 19, em sembla, guardades per mi mateixa i algunes que també he anat veient per Twitter, que també és una gran font de comentar aquestes coses, hi ha gent sempre que publica coses, però això, que si en teniu alguna de detectada o us la trobeu i me la voleu compartir, doncs jo si el vídeo us agrada i si creieu que és divertit comentar aquestes coses, puc anar fent vídeos d'aquests, igual que faig la sèrie de les lectures de transport públic, doncs també fer sèrie de vídeos de comentar traduccions automàtiques mal fetes, i això, que si en teniu o en trobeu, doncs me les podeu compartir o enviar i així les recullo i en faig més vídeos. També, si voleu, als comentaris em podeu dir quina traducció de les que comentarem avui us fa més gràcia, pena, no sé com dir-ho, o us ha sorprès més de dir, uau, aquesta traducció no, encaixa aquí d'una manera bastant curiosa. Això, n'hi ha que són bastant bones, d'altres que dius, bueno, simplement una mica de falta de revisió, no? Però n'hi ha que dius, mare meva, això, no sé. Clar, jo ja les he vist, per tant, no em sorprendran com ho van fer la primera vegada, però me les he desordenat de manera que no sé en quina hora aniran apareixent perquè em sorprengui una mica i perquè sigui doncs, més natural tot plegat. Però això us aniré posant les imatges aquí o aquí, no ho sé, ara ho veuré, i les anem comentant. Espero que us agradi el vídeo, no sé, a veure com sortirà. Això, comencem. Esteu preparats? Comencem amb la primera imatge, a veure, aquesta sí que l'he triat jo, la primera, perquè crec que és un clàssic, que segurament a molts ja us sonarà, i dic, mira, la posem per començar, i és aquesta d'aquí, que diu el següent, la reflexió de llegeixo, sembla una bogeria, que es digui que estic, bla, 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 la reflexió de llegeixo, aquest llegeixo és Leo Messi,
Això es va publicar, si no m'equivoco, a La Vanguardia, que a La Vanguardia el que passa és que és un diari que s'escriu en castellà i després algunes parts es tradueixen al català, però això ho tradueix una màquina i després hi ha uns correctors que revisen aquestes traduccions, però pobres, doncs, per falta de temps o per volum de feina no deuen tenir temps de revisar-ho tot i es va colar aquesta traducció mal feta per la màquina, la reflexió de llegeixo, que és la reflexió de leo, no? Leo del verb llegir, i clar, apareix aquí amb lletres grosses, que això sí que jo crec que hi ha programes de traducció que tu pots com bloquejar paraules, no? Dir, si apareix Leo Messi, allò interpreta-ho com un nom propi i no ho tradueixis, però clar, potser només deia la reflexió del Leo i se'ls va colar, però clar, amb lletres molt grans, això se'n va parlar bastant, em sona que va haver bastant de rebombori, perquè no és que estigui dins del text que només ho vegi qui llegeix la notícia, no? Sinó que així amb lletres grosses, la reflexió de llegeixo. Jo això ho he vist ara en el diari, no? Que jo, per si algú no ho sap, treballo de correctora al diari Ara, llavors nosaltres ho revisem sempre tot moltes vegades, que evidentment ens escapen coses, som humans, tenim molta feina, la comunicació, els mitjans, sempre és tot com molt ràpid, no? I fem el que podem, evidentment, però sí que una cosa que he après és que títols, subtítols, gràfics, coses així que es veuen molt a un cop d'ull ràpid, no? De dir això s'ha de revisar bé perquè si no es lia molt la cosa, no? Però això, la reflexió de llegeixo, això va ser bastant graciós. Digueu als comentaris si l'havíeu vist, jo crec que segurament la majoria sí. Passem a següent, una imatge d'IKEA. IKEA també, és que a mi, clar, això em frustra una mica no veure que són empreses molt grans, que dius, hem de donar les gràcies a IKEA perquè posa els seus cartells en català. No li hem de donar les gràcies, són empreses molt grans, IKEA, Coca-Cola, no sé, totes les grans multinacionals, no? Que veus per Barcelona la seva publicitat, els grans cartells a les façanes en català, i sembla que els hagin de donar les gràcies, i dius, no, perquè al final són empreses que treballen, tenen treballadors aquí, tenen clients aquí, i és la manera, doncs, de situar-se en un lloc, no? Posar les coses en la llengua de la gent que viu allà. Però això, que són empreses a part que amb tots els diners i beneficis que tenen es poden permetre tenir un equip o unes persones encarregades d'escriure les coses, traduir les coses, revisar les coses, però IKEA moltes vegades hi ha hagut cartells doncs, amb frases de riure, no? Com aquesta, ideal per a les teves amanides, cremes, gossets i hamburgueses, que gossets és perritos, com veieu a la frase de sota, ideal per a tus ensalades, cremes, perritos i hamburgueses. Clar, o sigui, fa riure, no? Jo suposo que en algun moment alguna persona hauria anar bé... No sé de quin any és aquesta imatge, no sé si encara apareix així escrit, espero que no, que algú en aquell moment ho veiés o algun és... Aquesta foto no és meva, crec que la vaig veure per Twitter i me la vaig guardar, però això que quan veiem aquestes coses no tens aquell sentiment de dir he d'anar al treballador d'IKEA que hi ha allà despatxant i dir-li que hi ha una paraula mal escrita, he d'enviar un mail. Jo de vegades he enviat mails a empreses, després parlaré d'una d'aquestes empreses, per dir, ei, teniu els cartells mal escrits, i encara espero que em contestin. No sé si aquest cartell segueix així, espero que no, però això sí que moltes coses que veureu en aquest vídeo, moltes d'aquestes males traduccions són a partir de traduccions del castellà al català, és a dir, el contingut s'ha redactat en castellà i llavors s'ha traduït en català amb una màquina i no s'ha revisat malament, i això. Que això no hauria passat, òbviament, si aquesta frase s'hagués escrit en català directament, no? Ningú per parlar d'un Frankfurt diria un gosset en català, o sigui, abans diries Frankfurt. Però això, que a mi sobretot em sap greu que empreses grans que no els hi ve d'aquí de pagar a una persona que revisi les coses o contractar un autònom i cada mes enviar-li unes frases, tant és si em contracta o autònom, és igual, però no els hi ve d'aquí tenir una persona revisant aquestes coses, no? I s'estalvien publicar això, que mostra aquesta manca de respecte o de donar importància, que dius, ja li està donant una mica d'importància perquè està traduint el seu contingut en català i bla, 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 però un punt més, un punt més a tenir algú revisant aquelles coses. Però bé, no sé, jo espero que aquest cartell és de fa temps, jo també espero que si una empresa veu que sovint li passen aquestes coses, doncs que diguin, ei, aquí hem de fer alguna cosa, no? I que millorin o diguin, contractem una persona. Vull dir, no sé la situació actual d'IKEA en aquest aspecte, no hi vaig gaire, no estic al cas, però això, que se n'adonin i es revisin, no? I intentin fer les coses millor. A veure, següent. Aquí, també, un cas com el de Llegeixo Messi, a un peu de foto que veieu aquí aquest jugador del Madrid, vaig donar Maria i Cristiano, bla, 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 vaig donar Maria, aquest jugador que jugava amb el Madrid, que veieu a sota també, que és Di Maria, no? I clar, aquí deia el peu de foto, Di Maria i Cristiano firmaron no sé què, en castellà. I Di Maria, del verbo dar, vaig donar Maria.
És que clar, i això es publicava al paper i era com, mare meva, jo no sé si és que no revisaven bé les pàgines d'esports, o sí que em consta això perquè m'ho han dit gent, no?, que això de les correccions en català de La Vanguardia se'ls hi passen unes pàgines en concret de reviseu aquestes i no les revisen totes. Llavors les d'esports potser no les revisaven en aquell moment, no ho sé, però és com... Fa gràcia però pena, no?, això que dèiem. A veure, següent. Oi, aquesta la vaig veure a Twitter, no sé si Twitter de la Xerezade Surià, que és una correctora que també comparteix bastantes coses d'aquestes. Mireu, diu, somos, i llavors la resposta, somos, murmuró cochemáticamente. Cochemáticamente. A veure si abans que ho digui podeu deduir què ha passat. Cochemáticamente. Bé, això és un cas que aquí no hi intervé el català ni la traducció automàtica. Això és segurament una persona que pobra, potser era el traductor del llibre i va fer això i després el corrector o no n'hi va haver o se li va escapar. Però això crec que hauria potser el traductor traduir el llibre per castellà de Llatinoamèrica, no?, que diuen auto en els cotxes, i potser l'editorial va dir, mira, editarem aquest llibre també a Espanya i fem aquí alguns canvis de coses una mica genèriques, no?, de cotxe, o sigui, que no diguem auto, sinó que diguem cotxe. I van fer la substitució de cerca i substitueix automàtica de dir a tot arreu on digui auto i posem cotxe, i clar, aquí deia automàticament i es va substituir l'auto per cotxe, però clar, va quedar cotxemàticament. Això està escrit en un llibre publicat en paper. I és allò que dius, ostres, pobre traductor, no? Clar, o no es va corregir després o també el corrector li va passar per alt, però cotxemàticament, un nou adverbi. Ostres, que passa cada cosa. I que potser això, el llibre està potser molt ben corregit i tal, però això que diuen que segurament publiques un llibre que l'has llegit moltes vegades, l'editor, el corrector, el traductor, i dius, vinga, donem-ho ja per fet, es publica, t'arriba la versió en paper, l'obres i et trobes una falta. Això sempre ho diuen, no?, que sempre passa, perquè, a veure, també 0 faltes és impossible, jo crec que sempre es cola alguna cosa. Però allò que dius, mira que l'hem llegit vegades, i sempre, mentre no sigui a la coberta, no?, allò, o els títols dels capítols, però això, que 0 faltes és impossible. Però vaja, aquest de cotxemàticament és bastant graciós. A veure, passem a la següent, i aquí entrem en el món de les traduccions de menjar i gastronomia. Això és molt difícil, o sigui, dit d'entrada, és molt difícil traduir noms de plats, no? És que clar, sí, és que és molt difícil, perquè són coses molt locals de cada lloc, o paraules que en un altre idioma no existeixen. Llavors sí que es diu moltes vegades, no soc experta en traducció gastronòmica, però sí que es diu moltes vegades que més que intentar traduir el nom del plat, doncs es faci com una explicació de què és, no? Perquè sí, la persona llavors almenys pot deduir si allò és una crema, o és líquid, o és sòlid, o és dolç, o és salat, perquè si li poses carquinyoli, diran, carquinyoli no sé què, no saben què és, doncs explicar una mena de galeta, tal... No sé, és una mica complicada, però aquí tenim un cas que en castellà deia, no? Cuajada con tocinito de cielo. I van posar la traducció en anglès. Cuajada with tocinito de cielo. I dius, vale, l'únic que s'ha traduït és el con, with. Jo crec que el client anglès es quedarà una mica igual. Aquí posen les cometes com dient és una paraula en un altre idioma, cuajada y tocino de cielo. I es queden tan amples. Jo crec que aquí em va fer gràcia això de dir, bueno, no podríem dir que és traducció, no? No sé com ho explicaríem, cuajada, tocino de cielo, no sé com ho explicaríem, ara aquí en fred no sé què dir-vos, però això que la persona, l'angloparlant, es quedarà una mica igual, no? Però bueno, almenys té la foto, que no sé, sembla iogurt o un mató, no sé si li quedarà gaire clar amb la foto, però almenys té la foto de complement. Però això, que sigui dit que la traducció gastronòmica és molt difícil. Molt. No em voldria veure jo traduint cartes de restaurant, la veritat. Aquí tenim un altre cas, també de La Vanguardia. Sí que em sorprèn, no? Això perquè dius, potser no volen corregir tot el diari, no hi estic d'acord, però bueno, però els gràfics o les coses amb les lletres amb negreta, amb coloraines, que la gent se les mirarà segur, perquè allò de dir, mira, un resum de la notícia aquí amb un gràfic, i no ho revisen, i és que fa riure i pena alhora, que com veieu aquí els noms de les comunitats autònomes, no? I si baixeu una mica avall, no sé què, Catàbria, La Rioja, bla, bla, Cast l'ataca, Castilla-La Manxa, com podeu estar deduint, i no sé, és aquestes coses que denoten una falta com de qualitat en el producte, no? De dir, és que no és tan difícil, això, trigues 10 segons a mirar-te aquests noms i no costa tant, senyor Vanguardia, la veritat. En fi, seguim aquí amb els noms propis. Diari El Món, que això segurament doncs, també era una traducció automàtica, bé, claríssimament, no?
i aquí parla d'un grup que es diu Los Chicos del Blat de Moro. I això són un grup de música que es diu Los Chicos del Maíz, que si ho volguessis traduir, doncs diries els nois del blat de moro, però això de traduir... Clar, com que xicos és amb K, el traductor automàtic va dir això, no sé què és, xicos amb K, deu ser un nom propi, ho deixem igual, però en canvi, del maíz sí que va dir, maíz, blat de moro, los chicos del blat de moro. No, no, és que clar, no sé, sí, és que no sé, m'estic repetint, perdoneu, però és això que no costa tant llegir les coses, però en fi, a part també que potser aquí apareix del blat de moro en minúscula, potser la notícia inicial en castellà del maíz també estava posat en minúscula, saps? I això per això el traductor automàtic es va pensar que era un nom comú, un substantiu, no que fos un nom propi, los chicos del maíz. Després, aquí tenim un cas que això jo crec que no era una traducció, però també servirà per parlar d'aquesta paraula, d'aquest verb, que en català es diu tan malament i aviam si anem fent una mica de pedagogia amb aquest verb. Això ho he vist abans a les meves notes que es va publicar a la revista Enderroc, que probablement crec que era un anunci d'alguna cosa, és a dir, no era redactat de l'Enderroc, però això també al diari a vegades ho penso, no? Que hi ha anuncis que el diari rep un anunci i el publica, però a vegades hem vist faltes i errors garrafals en la publicitat i ho hem intentat corregir, no? Que dius, no és la nostra feina corregir els anuncis de la gent que els volen publicar en el diari, però dius, home, al final s'està publicant en el teu diari, no sé, si està tan mal escrit potser donaràs una mala imatge, no? I això crec que era un anunci publicat a l'Enderroc, per tant, no és culpa de l'Enderroc, però potser l'Enderroc pot dir, ei, aquest anunci té un error, potser el podeu corregir per la pròxima vegada, i és que recolza els autors locals. En català, recolzar només vol dir això, recolzar, arrepenjar-se, apoyar-se, saps? Però que en castellà diuen apoya a los autores locales. En català, recolzar no té aquest sentit de donar suport, s'ha de dir això, donar suport als autors locals, o si dius donar suport és molt llarg, buscar una altra manera de dir-ho, però recolzar en el sentit d'aquest d'animar, donar suport, bla, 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 és incorrecte i es diu molt i molta gent ho diu per culpa del castellà apoyar. Però recolzar només vol dir això, arrepenjar-se un mateix a la paret, en un cotxe, o sigui que sí que hi ha un altre significat més metafòric, no? Que pots dir, aquesta teoria es recolza en l'estudi, no sé què, com de s'inspira o s'agafa, però total, recolzar per donar suport, incorrecte, en català no. Per tant, recolza els autors locals, malament, perquè això, si li volguéssim trobar un sentit, vol dir agafa els autors locals, unes persones, i arrepenja-les a la paret, recolza-les, i no, incorrecte, però això no és una mala traducció, sinó que, o sigui, és una mala traducció en general a la nostra comunitat catalanoparlant, però en aquest cas jo no crec que fos un mal traduït, sinó que directament ho diuen malament i ho van posar aquí a l'anunci i ja està, recolza, malament, incorrecte. Següent, aquesta, abans l'he vist i dic, a veure quin error hi ha aquí. I dius que quin error hi ha? N'hi ha uns quants més. Ara la llegim, diu el següent. A MediaMarket, com veieu, diu, senyors clients, agafeu-vos fort, perquè esteu asseguts perquè no vull que caigueu de cul. Diu el següent, senyors clients, els informem que les cafeteres superautomàtiques no poden usar-se amb cafè torrefacte, tampoc mescla. Aquest està torrat amb sucre i produeix una pasta pegajosa tipus alquitran que obtura i espatlla les dents del molinet i ho fa inservible en poc temps. Això és un mal ús del producte i no una avaria, per la qual cosa, qual amb C, no s'acceptarà devolució per aquest motiu. Saps? És això que dèiem abans. MediaMarket, una empresa gegant, enorme, que té milions de botigues en molts països diferents, gegant, és que gegant, té prou diners perquè si volen posar una nota així, que s'entén que hauria de ser una nota improvisada, no? Potser els hi venia molta gent amb tinc aquest problema amb la cafetera i es van inventar aquesta excusa perquè la gent no pogués reclamar com a avaria, no? I van fer així un text una mica rapidet i pam, el van imprimir i aquí i pam. I dius, no, o sigui, tanta pressa no pots tenir com per dir-li a algú, ei, em pots llegir això, sisplau? Que potser la persona que el va escriure no es va plantejar que ho estigués escrivint malament, menys Alquitran, que va posar-ho entre cometes, la resta potser es considera ell mateix que ho va escriure molt bé, no? Però, és a dir,
potser està bé no tenir tanta confiança en un mateix, o encara que jo em pensi que escric molt bé, abans de publicar un anunci aquí, diria, ei, el pots llegir? Perquè és que, ja us dic jo, que a la feina, jo i els meus companys correctors que corregim les coses, consciència, és la nostra feina, i ho dominem una mica, sempre ens deixem coses, ens passen per alt coses, som humans, estem moltes hores treballant, un moment et desconcentres, és a dir, ni la persona que sap més pot donar per sabut que ho sap tot. Saps? Tu has de dir, ei, he escrit això, ho haurem d'imprimir, posar aquí en un mostrador a la botiga que ho llegirà tothom. Algú s'ho pot mirar, si plau, perquè és que tots ens equivoquem. Per tant, això no és un cartell publicat com a un anunci o un cartell a la botiga de cafetera, no sé què, no sé quantos, és una nota informativa, però igualment, perquè és que tu vens aquí, llegeixes això i s'entén, però està fatal, eh? Una pasta pegajosa, tipus alquitran, no sé, no, m'indigna, la veritat. En fi. Seguim amb La Vanguardia, com us deia abans, ens ha proporcionat bastantes males traduccions per fer aquest vídeo, també d'un nom propi, això que us deia abans, no entenc per què no revisen almenys les coses que es publiquen amb lletres grans i que es veuen, no? Com aquí que diu Rivera i Arrambades, que aquesta és Inés Arrimadas, que traducció, o sigui, no entenc per què no s'ho miren abans, sabent que ja els hi han passat abans aquestes coses, no? Rivera i Arrambades, no sé, fa riure. Vanguardia, molt malament. Següent, aquí, 100 montaditos. Per veure els millors. I després diu, perquè venguis, tornis i repeteixis. Perquè venguis, venguis. Venguis és de vendre, no de venir, seria perquè vinguis, tornis i repeteixis. Ho he estat pensant abans, que clar, en castellà seria para que vengas. Vuelvas y repito, suposo, para que vengas. O sigui, no, aquí crec que potser no s'ha fet traducció automàtica, sinó perquè, clar, si diu para que vengas, no entenc, saps? O sigui, crec que això ho ha escrit una persona, pensant-se que vengas en català és venguis. Perquè no li sé trobar la mala traducció, no sé quina traducció, quin text hi havia perquè es traduís d'aquesta manera. Fa riure pena. Hauríem d'inventar una paraula per dir que una cosa fa riure i pena alhora. No se m'acut ara mateix, però això. A veure, següent... Oh, aquesta la vaig veure fa poc. La vaig veure jo personalment i vaig dir, necessito fer una foto d'això. És del Tiger, com us deia abans, hi ha certes botigues que tendeixen a tenir males traduccions publicades. El Tiger n'és una. Molt sovint els cartells de les botigues indicant els productes estan traduïts malament, i aquest és un cas d'aquests. Botiga per jugar. Botiga per jugar. Tu dius, aparentment, clar, no veiem el producte perquè ara està embolicat, no? Està plegat. Però botiga per jugar. I llavors vaig veure al costat una cosa i dius, és això, és una tienda per a jugar. Això s'obre com les Tusecons aquestes del Decathlon, no? Que obres el paquet i es munta una tienda, com una tenda d'acampada. Però clar, seria com tenda o no sé, però botiga, no? Saps? Una tienda, clar, ho ha traduït literalment a botiga, però no és una botiga. Podries dir, sí, és que l'estructura té forma de fruiteria. No ho sé, però és un castell, igual que es veu al dibuix. No és una botiga. I això. El Tiger, fa anys els hi vaig enviar unes quantes traduccions, veus, ara només he trobat aquesta, però unes quantes traduccions seves fetes d'aquesta manera, incorrectes, i també doncs dient-los, no, jo soc traductora i correctora, tal, oferint-me una mica per si em volien contractar o fer-me l'encàrrec de jo corregir-los i totes aquestes coses. No em van contestar, estem esperant resposta, però ja no l'espero perquè fa molts anys, no? Però allò que dius, si almenys jo em poso en contacte amb una empresa, informo això està mal escrit, veig que sovint us passa tal, no sé, agrairia una resposta, tant si és que no ens importa o si ho estem mirant. Una vegada també vaig contactar amb una empresa i em van dir, sí, ja ho estem mirant. Potser després no s'ho van mirar, però almenys et van contestar, no? I van mostrar un mínim interès pel que els està estudiant per mail. I això, Tiger no em van contestar. Botiga per jugar. No sé, aquestes coses que fan riure, com aquesta, també d'un supermercat, no sé quin és, potser un Carrefour, no ho confirmo per si de cas, però que diu, va venir de Rioja, de Rioja, de Rioja a la muntanya, és vino de Rioja a la muntanya.
muntanya, o potser no és la muntanya, tampoc deu ser la muntanya, que diu, si el vi es diu la muntanya en castellano, potser no hem de traduir el nom del vi, no? Perquè és com la seva marca. Però total, que és un vino i no va venir. Vino de Rioja, la muntanya. Negra criança. És que clar, no sé, va venir. I això no m'he mirat bé abans, ho he vist i dic, deu ser alguna cosa. Ara veurem aquí en directe què és, perquè no... Aquest em sona que no me l'he mirat gaire bé. És un regal per compra. I és aquí una crema, que crec que el que li passa és que no s'entén res, com el cartell aquell del Media Market. Diu... Porta't la teva crema Moisture, sorgeix, grandària, viatgi per a preparar la teva pell abans de la teva rutina de maquillatge per la compra de qualsevol producte de color. La part final, això de abans de la teva rutina de maquillatge per la compra de qualsevol producte de color, prou bé. Però això d'abans, la veritat, porta't la teva crema Moisture, sorgeix, grandària, viatgi. Aquí ha passat alguna cosa. No sé què, la veritat. Vull dir que les coses de maquillatge, cremes i tal, de vegades dius, no ho entenc ni que m'ho diguis amb el meu idioma, perquè si no estàs una mica al cas d'això de les cremes, però crema Moisture sorgeix grandària viatgi, clarament no vol dir res, però ara mateix no sé ni què em volien dir ni en quin idioma, o si es va traduir al castellà o de l'anglès, al francès, la veritat, no ho sé. Però és una cosa més d'aquestes, no? Com el cartell de Media Market de em sembla molt bé que ho vulgueu fer en català i positiu i a tope amb això, però sisplau que algú... Perquè jo penso això, encara que no sigui un lingüista superexpert, no sé, tothom que ho llegeixi veurà que no s'entén, no? És a dir, no cal que sigui el lingüista suprem que, ostres, has posat aquesta paraula i aquesta altra aniria millor. No, és que no s'entén. Saps? Això m'ho pregunto moltes vegades. Quan hi ha coses mal fetes o cartells de botigues que dius no cal ser un lingüista amb un doctorat per veure que això està mal escrit. No ha vist la persona que ho ha dissenyat, que ho ha escrit, que ho ha enviat perquè es maqueti i s'imprimeixi el maquetador. No sé, que entenc que el maquetador diu jo maqueto el que m'han enviat i ja s'espavilaran. Però, ostres, potser hi podria haver un plus, no? Si tu ets maquetador o impressor i abans de maquetar o imprimir veus que allò està malament de dir ei, he vist que està mal escrit, si em pagues un plus et dic que està mal escrit i ho corregeixes, perquè és que si no, jo no sé, la de coses que s'han imprès i després s'ha hagut de tornar a imprimir, tot plegat, no? Una mica liat. Ai, sí, aquesta és boníssima. Boníssima i inquietant. Veieu que és una granja o un bar, no sé, diu xocolata a la tassa de xalla amb nata muntada. I dius, de xalla? I mires la traducció castellana i diu chocolate a la taza deshecho con nata montada. Què passa? Que deshecho, sin H, intercalada, vol dir residu, no? Deixalla. És a dir, el traductor ha agafat el deshecho castellano mal escrit perquè desfet seria amb H, aquest deshecho mal escrit i l'he traduït literalment per deixalla, xocolata a la tassa, deixalla. El meu dubte és evident, no?, que deshecho està mal escrit i hauria de ser en bac, però jo penso, en castellà es diu chocolate deshecho, saps? No sé, vull dir, no sé d'on és aquesta foto, la vaig veure a Twitter, saps? Però que chocolate a la taza, jo crec que ja està, no? Chocolate a la taza con nata montada. No entenc aquest deshecho aquí al mig, que a sobre està mal escrit i fa que la traducció catalana també estigui mal escrita. Però tinc aquest dubte de si en castellà es diu chocolate deshecho. No en tinc ni idea, però com veieu també, el segon exemple, xocolata de xalla amb llet condensada, també, pel deshecho, mal escrit. Jo els suggeriria posar simplement xocolata a la tassa, i sí que en català acostumem a dir, no? Xocolata desfeta, no xocolata a la tassa, no em sona pas. Però això que el deshecho aquest, no sé d'on baixa. Després, aquest és molt graciós. Hi va haver una època que jo vaig estar recollint bastantes traduccions, com us deia abans, la gastronomia és difícil. Però aquí és una traducció del castellà a l'anglès, no? Que deien vino en botella, com una botella de vino, i es va traduir automàticament, i no ho van revisar, com he, she, van tenir el detall de dir he o she, no se sap, came in a bottle, vino en botella, vino de verbo venir. I em fa gràcia també el he, she, no? Com dient, mira, no ho sabem, posarem he, she, però com donant importància, com que s'hi van fixar, no? No sé si el traductor va suggerir he, she, la veritat, però com dient, no ho sabem, posarem he, she, per si de cas,
però després Came in a Bottle. També hi ha aquell de Mel i Mató, no? que deia Honey and Killed, de mató del verb matar, i us deia això, la gastronomia és difícil, però potser si no sabem com traduir-la, millor deixar-ho en castellà, català, en aquest cas castellà, però a l'idioma que sigui, o posar wine i ja està, no en botella, wine, vino i ja està. Però bottle of wine, no sé, però que és graciós. La interpretació del traductor de Google, saps? Que això demostra que no són tan intel·ligents, que sí que moltes vegades ens poden solucionar moltes coses o et dones una idea general d'un text, si jo que sé, un text en japonès, doncs no conec ningú japonès que m'ho pugui traduir, ho poses al traductor i dius, mira, potser no m'ho pot traduir del tot bé, però una idea general, no? Per tu, per ús personal, per entendre aquell text, però un cop és una cosa que ha d'estar això, una carta d'un restaurant, un cartell, uns subtítols d'una sèrie, doncs que ho faci algú una mica que s'hi fixi, no? I això, que les màquines ho fan molt bé, això és el que volia dir. Ho fan molt bé, però moltes vegades no poden entendre el context d'aquella frase, no? I una paraula en un context vol dir una cosa, en un altre context vol dir una altra cosa, i és important entendre el context per saber quina paraula s'ha de fer servir, no? Això, l'humà veu el context, que això és una cosa que passa sovint, no? Els traductors que treballen amb agències, per exemple, que t'envien un Excel amb paraules sueltes i tu dius, bueno, en aquest context així, la paraula sola, no sabria què dir-te. Aquesta paraula es pot traduir de 15 maneres diferents, depenent d'on la vulguis posar, no? Però a vegades et diuen, tu fes i després ja ho revisarem. I dius, bueno, vés a saber on va a parar aquella traducció. Però això que l'humà, en general, pot saber en quin context es farà servir aquella paraula, o en aquest cas del vino en botella, doncs sap que el vino és un substantiu, que és una beguda, no que és el vino del verbo venir. Això és important treballar amb humans i si no vols traduir amb un humà, posa un revisor humà que t'ho miri, perquè clar, és que si no, no sé, passa això. Aquesta foto és meva, em sento orgullosa de poder dir que això m'ho vaig trobar jo als Jocs Olímpics de fa no sé quin any. La veritat que treballava en un hotel i allà a l'hora d'esmorzar doncs podia llegir el diari i tenien La Vanguardia i estava jo tranquil·lament esmorzant tal, i em vaig trobar això, que és el medaller d'aquests esports que veieu aquí, i vaig veure espelma, i dius, ostres, espelma, quina modalitat esportiva és espelma? Cap. I de cop vaig dir, oh, que fort. No sé si vaig buscar o vaig deduir o vaig buscar aquests noms i són persones que competeixen en vela, espelma, una vela, una espelma, i clar, ho van posar així sense revisar-ho. Com us deia abans, també és de La Vanguardia, no sé si ho he dit, crec que sí. Això que dius, no ho revises tot, revisa almenys els gràfics, les taules, les coses que estan fetes amb lletres grosses, espelma, és com trist, saps? És trist. No sé, la veritat. Taekwondo els hi va quedar bé perquè no tenim una altra manera de dir-ho, saps? Però espelma, no sé, una mica ridícul. I bueno, aquí s'acaba la meva col·lecció de traduccions d'aquestes de vergonya aliena, de riure i plorar alhora. Una mica, no sé. Però sé que n'he de tenir més, ja les aniré intentant recuperar i com us he dit abans, si en teniu i me les voleu fer arribar, doncs m'ho dieu i us dic el meu correu electrònic o us el deixaré escrit a la descripció. També si em voleu comentar als comentaris, doncs tot el que vulgueu relacionat amb això. No sé què us haurà semblat el vídeo, no sé, espero que no s'hagi fet pesat. Jo crec que és interessant de veure aquestes pífies, també doncs per tots plegats anar reflexionant, anar-nos doncs agafant consciència, no? Que hi ha empreses que no ens cuiden prou i que és important també, o potser si veieu un error d'aquests, doncs no només fer la foto i enviar-la i riure tots junts, que també està molt bé, però potser doncs enviar un mail o anar a la persona que tinguem allà i dir, ei, mira, que he vist que això està mal escrit, tal, que segurament ens ho agrairan, no? Perquè una cosa és una falta d'ortografia com, ostres, això hauria d'anar amb accent i no hi va, que també és important escriure-ho bé, no? Però és com, bueno, hi falta un accent. Però un altre és allò com, jo què sé, com allò d'Ikea de gossets en comptes de Frankfurt o perrito, salchicha, no sé, saps? Vull dir, això està malament, s'ha d'arreglar. I això, que espero que us hagi agradat el vídeo, a mi m'ha semblat interessant de fer, la veritat, i recuperar també aquestes traduccions que n'hi ha que les tenia de fa molts anys i ara avui les he vist i dic, mare, és que, Déu meu, en fi, això, que aquí acaba el vídeo, ja em direu què us sembla i ens veiem molt aviat. Adeu!